Estan veient imatges que corresponen al desenvolupament d'alguns dels diversos tallers que ens situen en l'Institut Belles-Events del Grau de Gandia i en el CEM de Xeraco. I és que entre aquestes dues entitats hi ha una relació més que estreta. Democràcia cultural, art i cultura com a ferramenta de treball, potenciar el respecte, la igualtat, promoure el pensament crític, és a dir, qüestionar-nos la realitat per tindre mirades més obertes. Ferramentes de treball per a treballar tot això: música, teatre, pintura, fotografia, manualitats, jocs, itineraris culturals, disfresses, tallers d'escriptura creativa i curtmetratges de vídeo. Hola, molt bona vesprada. Estem a l'Hotel RH Bairena, a l'Espa de la Platja de Gandia. Ja han vist, aquesta és la introducció del programa d'avui. Volem parlar del CEM de Xeraco i de l'IES Belles Events del Grau de Gandia. En concret, tots aquests conceptes que els acaba de nomenar amb aquestes imatges es du a parlar, a centrar-nos en els estudis, la formació de TASOC, Tècnic d'Animació Sociocultural, que la podem seguir en l'IES Belles Events. De fet, està ja el període de matriculació oberta. És important, hem de ser pràctics, no? Sobretot avui en dia. I si des laborals? Moltes. Anem a demostrar-ho en el programa d'avui. Hi ha diverses entrevistes. Ja arrenquem com a mena d'introducció per parlar què és això de TASOC, com continua desenvolupant-se aquesta relació entre el CEM de Xeraco i l'IES Belles Events. Jo fem amb els convidats que ja ens acompanyen, els primers convidats, perquè els avance que així tenim ja un grup d'alumnat, alumnes de TASOC, de l'IES Belles Events, que van a compartir amb nosaltres la seva experiència. Ja m'han dit, són de primer curs, són 2 anys, que no s'arrepentixen per a res d'haver triat aquests estudis de TASOC. Amb nosaltres, com a professor de l'IES Belles Events del Grau de Gandia, tot un expert en TASOC, Quique Pons, molt bona vesprada. Molt bona vesprada. Un plaer tornar a veure't en aquesta racó del temps de Magasí per a parlar de TASOC. Has vingut acompanyat per, com a ell és usuari del CEP de Xeraco, José Vicente Grau. José Vicente, molt bona vesprada. Molt bona vesprada. Ara es parlaràs de la teva experiència i m'han dit que tens un concepte, una interpretació molt personal i més que atractiva, sí, del que és l'amor als malalts mentals. Ara m'ho contaràs de seguida. També ens acompanya com a educador i psicòleg del CEP Xeraco, Paco Llorca. Paco, molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, la primera pregunta podria ser per a tu, Quique, com a professor de l'IES Belles Events. Estem parlant de TASOC, Tècnic d'Animació Sociocultural. Són 2 anys, la gent s'interessa per aquests cursos, perquè comentava jo, i si des laborals n'hi ha moltes. Sí, el cicle d'animació sociocultural i turística és un cicle que, malauradament, sembla que encara és desconegut per a molta gent. És un cicle amb molt bona eixida laboral, amb un ventall d'eixides laborals molt grans, però sembla que no està en el discurs de les persones quan preguntes què és l'animació sociocultural i turística. I pensem del de l'institut, ja no sols el Belles en general, però en aquest cas el Belles Event, la gent que estem en animació sociocultural i turística, que cal potenciar-la per tota la mirada que el dona de treballar sobretot amb ferramentes d'art i cultura per a provocar accions socials potents. Així és, crear consciència, no? Fomentar certs valors que haurien de ser obligatoris en tota aquesta societat nostra, no? Sí, totalment. Vull dir, al final el que volem és generar una mirada amb uns valors, com molt bé estàs dient, molt més positius, inclusius, integradors, normalitzadors, més rics i vius, no? Entre els dos, vull que em comenteu aquesta relació entre el CEM Xeraco i l'IES Belles Events. Recorde aquell projecte de generar vincles, no? Com ha estat un poc, com sorgís aquest contacte, aquesta relació entre vosaltres? Pues mira, en l'any 2016, Quique i Sílvia, que és una enfermera del CEM, van pensar en fer una col·laboració que va ser un èxit total, un èxit, va ser algo molt emocionant. Els xicons ho van passar molt bé. Jo vaig tindre la gran sort de participar i ha sigut
a part de tots els valors, el que més crec que hem disfrutat. Sí. Hem disfrutat moltíssim nosaltres d'aquesta col·laboració. I crec que hem desmuntat alguns tòpics, alguns prejuïts, els han desmuntat, sobretot en els xicons, que han sigut una meravella, l'alumnat ha sigut una meravella. O sea, que l'experiència de que esa invasió, entre cometes, de l'alumnat de l'IES Vélez Events en el CEM Xeraco, encantats de la vida, no? I que continue. I que continue, esperem que l'any que ve, perquè la pandèmia mos va parar, sí, mos va parar la col·laboració, i este any ha sigut una explosió de llibertat. O sea, elegir després de 2 anys i veure els xicots de l'institut ha sigut una gran explosió de llibertat. Clar. I tot això, Quique, no ha sigut de manera improvisada, ha hagut una metodologia educativa per anar desenvolupant tots aquests tallers, aquestes matèries, perquè anaren incrementant-se i anar sumant-se. Sí, totalment. Una cosa que ha anomenat Paco, i ara vaig a les metodologies, és que al trencar barreres, també trenquem barreres de que nosaltres hem invadit el CEM, però el CEM també ha invadit l'institut. Aleshores, ja sols aquest fet de que un centre educatiu isca al carrer i que el carrer isca entre en un centre educatiu, això és un pedagog del segle XX, d'inici del segle XX, que era Freinet. Vull dir, darrere d'això ja n'hi ha tota una ideologia pedagògica darrere. Sí, per supost que n'hi ha ferramentes, darrere de tot això n'hi ha una metodologia que busquem que s'activa, que sigui comunitària, participativa. Tots els continguts curriculars, d'alguna manera, venen expressats en les accions. Quan fem un taller de pintura no estem pintant. Pintar és l'excusa per agarrar tot un currículum i veure tot això que ens està demanant el sistema educatiu, ho estem treballant generant aquest espai d'articultura. Aleshores, és una metòle perquè al remat l'alumnat el que ha d'assolir són ferramentes que quan isca a treballar al carrer tinga la capacitat de dinamitzar a persones. Sí. I tinga ferramentes útils i pràctiques del de lo que hem parlat abans, música, teatre, tot el que has parlat, ventall d'eixides que n'hi ha, d'activitats que has parlat en la introducció. Sí. Aleshores, la història està treballar d'una manera molt pràctica i sí, clar que n'hi ha una intenció molt clara, una metodologia, sí. Clar, vosaltres dos, Paco i Quique, representeu aquests dos escenaris, no?, d'aquesta combinació tan perfecta, i un dels vincles el tenim així amb nosaltres, José Vicente. Clar, com ha estat això de tornar a l'institut? Pues me recordo quan jo anava a l'institut. És una experiència molt positiva, no? T'hauràs enriquit, hauràs après molt i sobretot hauràs compartit molt amb l'alumnat de l'IES Vélez Events. Sí. En el teu cas, experiència amb l'alumnat, no sé, el dia a dia, les vegades que has estat en el Vélez Events, la teva experiència amb els alumnes, són bona gent? Sí, són meravellosos. Es fan de voler? Sí, moltíssim. I presten atenció? Sí. I després posen en pràctica el que tu dius? Aprenen bona nota, no? Del sí, que dius. Sí. I comenta'm, comentava jo al principi que m'han dit que tens una visió molt particular de l'amor als malalts mentals. Sí. Comenta'm. Pues perquè els malalts mentals encara hi ha molta marginació. Hi ha molta gent que margina els malalts mentals. Però tenim molt d'apoyo també de moltes persones que apoyen els malalts mentals. I els malalts mentals necessitem que amor, carinyo, respecte, tolerància. I en l'Institut Vélez Events, la veritat és que hi ha hagut molt de carinyo i molt de respecte i molta tolerància. Bueno, el que acabes de dir, malalts mentals. Sí, el que acabes de dir que necessites malalts mentals, Quique, és el que necessita tota persona. Realment, respecte, estima, comprensió, és el que necessita necessitem qualsevol persona. Sí, una de les coses més boniques que crec que ens passa quan ens trobem amb les companyes i companys del CEM és que se trenca molt, s'adonem al minut 2 que ja no n'hi ha etiqueta.
ja no sóc ni malalt mental ni normal, entre comilles, perquè això seria un altre tema, que és la normalitat. Sí. Vale? Seria un altre tema. I el que ens trobem és que ens trobem persones que connectem. Aleshores, ell, Paco o ell ja no venen del CEM, són Paco i José Vicente. Jo no sóc professor, jo sóc Quique. L'alumnat ja no és alumnat, és Lídia, Rosa, Pau, Júlia. Així és. Però Paco, costa molt trencar aquests estereotips, aquests clichés, aquestes etiquetes que ens empenyem en imposar per anar senyalant en el dit. Costa molt trencar tot això. Claro, per això és tan important el treball que està fent Quique i l'Institut en nosaltres i nosaltres en ells, perquè tendim a etiquetar i la gent pues, és ignorant. Sí. És ignorant en aquest sentit. Si ens coneixera més, sabria, es desmuntaria molts tòpics. Així és. I molts prejuïts. Perquè bueno, sí. És una qüestió d'ignorància. El desconeixement de la malaltia. Per això nosaltres volíem posar aquest gran de sorra, no? per a difondre tota la tasca que teniu i visibilitzar aquesta realitat que tenim en aquest context de normalitat en què estem tota la societat. Anem a donar una passa més, anem a conèixer alguns testimonis d'algun alumnat que pues, s'ha decidit cursar els estudis de tècnic d'animació sociocultural i turística en el IES Vélez Events per conèixer un poc que es diguin que és per a ell un tassó, que es confirmen que hi ha eixida laboral, que hi ha molta eixida laboral i quins autors també recolzen esta disciplina que ells coneixen. Així és que jo el demano que Quique el quedes amb nosaltres per acompanyar al teu alumnat. Moltíssimes gràcies, Paco i José Vicente, per acompanyar-nos i estem en contacte per a continuar generant vincles amb permís vostre. Moltes gràcies. Seguim nosaltres parlant de TASOC, els estudis que es poden realitzar en el IES Vélez Events d'ací, del Grau de Gandia. Testimonis de primera línia. Romana l'escolta. 15-20 hores a la Safor, tots units cantant i gaudint amb bons amics. Cada dia més tallers i tots junts aprenem. Romana l'escolta. Romana l'escolta. M'agraden els dolços. M'agrades tu. M'agrada el botifarra. M'agrades tu. M'agrada el cafè. Seguim nosaltres parlant d'aquests estudis que han fet que hi hagi un vincle, mai millor dit, entre l'IES Vélez Events del Grau de Gandia i el CEM Xeraco. Acabem de veure imatges i estàvem escoltant de fons una versió, podríem dir, d'aquesta cançó de Manu Chao. Això es va parar de generar vincles. Quique, continues amb nosaltres i abans de presentar a la part de les dos alumnes que ens acompanyen, Generant Vincles, és interpretació de Manu Chao, això es va parar de la primera edició de Generant Vincles, que ja esteu per la tercera. Sí, correcte. El que hem escoltat va ser una gravació d'un tema de Manu Chao que vam fer ara ja 4-5 anys, d'acord, sí. amb alumna de TASOC. I aquell any vam fer també curtmetratges, titelles, així, de maratons fotogràfiques a carrícola, etc. I com el vincle que es va generar va ser tan bo, a l'any següent vam continuar fent un generant vincle el 2, en gent de TASOC i també en gent de dependència, d'un altre cicle d'atenció a persones en situació de dependència, del Vélez, i post-pandèmia,
i post-Covid es podem retrobar, els instituts comencen a normalitzar la quotidianitat, sí. Hem pogut tornar a retrobar-nos amb les persones del CEM Xeraco. Mm-hmm. Si és que continua aquesta bona relació. Estem parlant de que és alumnat que ens acompanya, són de primer curs, són 2 anys, i crec que no estan arrepentits ni arrepentides d'haver optat per els estudis de TASOC. Ara que ens ho diguin elles, Lídia Jiménez. Lídia, molt bona vesprada. Bona vesprada. Has vingut a la teva companya, Rosa Empar Aparicio. Rosa, bona vesprada. La primera pregunta, s'arrepentiu o no s'arrepentiu d'haver optat per els estudis de TASOC en el IES Vélez Sements del grau de Gandia? Para nada, yo lo volvería a hacer. Es un ciclo que te abre muchas puertas. Uh-huh. Es muy poco conocido, entonces al principio cuando entras no sabes mucho sobre él, pero a medida que va pasando el curso, pues lo vas conociendo y te quita muchos estigmas de la cabeza y muchos prejuicios. Te abre la mente, ¿no? Sí. Y ya vemos las cosas con otros ojos, que a muchos nos hace falta eso. Rosa, ¿la tu experiencia en los estudios de TASOC en el Vélez Sements? Pues yo, sense dubte, o sea, entraré una otra vegada y les vegades que feren falta, porque es un cicle molt bonic y aparte de que fas que aprenguen altres persones, aprens hasta tu d'aixes persones. Així és. És en les dues, és un aprenentatge, no, Quique, en les dues direccions, en aquesta relació amb el CEM Xeraco, no? És un enriquir-se mutu. Sí, ahí estaríem, per exemple, parlant de Freire, no? Que també és un dels teòrics que parlava que al final l'aprenentatge és un diàleg. Com molt bé havia dit en l'entrevista abans Paco, n'hi ha molta ignorància respecte, sí, al tema de la salut mental, i també jo diria que a vegades pequem d'una falta de coneixement, d'obertura més del sistema educatiu a treballar més en la base de lo que està passant a la societat i girar al carrer. Aleshores, és un aprenentatge totalment recíproc. I Freire diria, el diàleg i el punt de trobada en contacte amb la realitat és, en si mateixa ja és un procés d'aprenentatge. Ja. No? Voldria saber, en el vostre cas, Lídia i Rosa Empar, comentava al principi, aquestes ferramentes de treball, no? Música, teatre, pintura, fotografia, manualitats, moltes més. És un plaer treballar amb aquestes ferramentes de treball. L'ampli ventall que dona, la creativitat que suposa, com és el dia a dia en aquestes ferramentes, encara que heu de saber molt bé, suposa, com aplicar-les, no? Comenteu-nos un poc d'aquestes ferramentes de treball. Pues empezamos con la danza y la música, ya que grabamos un lip dub con los del segundo curso. Después conocimos a Carles Monclús, que nos dio muchas herramientas, como es el teatro del oprimido y la escritura creativa. A partir de ahí, pues la empezamos a utilizar en muchos proyectos que hemos realizado durante el curso, y hay un montón de herramientas más que hemos gastado, ¿no, Rosa? Muchísimas, o sea, pusimos en marcha el Carnaveles, que al principio pues pensamos que era una locura, pero salió en marcha, se apuntaron varias clases de la ESO, incluso de bachillerato, entonces fue una locura. Aparte, las otras excursiones al Movie, Malarca, al ACEM, y brutal. Yo creo que cada proyecto que hemos realizado hemos gastado un montón de herramientas, hemos gastado tanto de artes plásticas como de pintura, música. Dejar libre la imaginación básicamente es la mejor herramienta, creo, que hemos gastado durante todo el curso. Y en esa relación con el CEM Xeraco, claro, trabajando todos esos materiales, esos conceptos, esos valores, ¿os ha cambiado el concepto, la mirada que teníais frente a la salud mental? Sí, yo creo que sí, un montón, porque al estar con ellos en clase ha sido como si fuéramos una gran familia, todos éramos iguales, no habían diferencias entre ellos. Cuando salen a la calle es como que los ven muy diferentes, pero están con nosotros y es como una persona más, un alumno más de clase. Hemos disfrutado un montón viéndolos a ellos disfrutar con nosotros y nosotras, y no sé, fuera estigmas y fuera estereotipos. Sí, crec que hem pogut deixar un poc fora els estereotips, ja que no som tan diferents, al final, de fet, és que no som diferents, som persones, tots, o sigui,
Així és, els mateixos drets, deures, els mateixos qüestions positives, més negatives, amb les capacitats més desenvolupades o menys, com qualsevol persona. Jo no sé si quan vareu entrar es vareu decidir a estudiar TASOC en el BLS Events, sabíeu les moltes incidències laborals que tenia, o va ser una sorpresa que vau descobrir quan ja estàveu cursant? Es que cuando empiezas este curso siempre hay personas que te dicen eso es para trabajar solo en hoteles, para animar comuniones, sí, bodas, y una vez entras en el ciclo te das cuenta que puedes trabajar tanto en una biblioteca como en casas de cultura, puntos de información, itinerarios turísticos. Es que tienes un montón de salidas laborales haciendo este ciclo. ¿Tú eres consciente de todas esas ideas? Jo al principi no era conscient d'on m'havia clavat ni res, o sigui, per mi va ser un poc sorpresa, però és de veres que sí que he pogut fugir un poc d'aixos estigmes de pues, a treballar en l'hotel o campaments, entonces ara ja sé que pues, estudiant això tinc un ventall més de possibilitats d'on treballar. És que hem de trencar un poc aquí que és ABC de la història d'un estudiant de TASOC. Ells han dit alguns exemples, parlem del CIR social, biblioteques, treball comunitari, dinamització en les pròpies biblioteques, organitzar espectacles, itineraris culturals. És un ampli ventall que jo no sé si això és positiu o negatiu perquè, clar, uno acaba i diu cap a on me'n vaig? Cap ací, cap allà, és una decisió que tens que prendre, no? Bé, una cosa interessant és que l'alumnat aprenga que n'hi ha un ventall, n'hi ha una gamma de colors molt ampla i que tria. Des de dinamització en hotels, que és, pot ser molt bonica i molt interessant, però com han dit ells, no únicament és la idea o el tema de les comunions, no? Que un poc és la idea que es té, no? N'hi ha un ventall molt gran. Això és també en funció de la teva personalitat. Clar. Pots fer també, per exemple, unes coses molt boniques en dinamització en centres de majors o residències, no? Aleshores, veritablement animem, crec que les tres persones que estem ací, a que la gent es fixe un poquet la mirada en l'animació sociocultural com a ferramenta per a l'acció social a partir de l'art, els seus estudis, evidentment, i que sí que n'hi ha un canvi de mirada. Jo crec que sí que n'hi ha una certa transcendència d'un abans i un després després de fer el cicle. Jo no sé si vosaltres, ja per anar acabant, perquè tenim a Pau i a Júlia esperant també companys vostres en els estudis, teniu clar cap a quin àmbit de tot l'ampli ventall o es deixeu dur? Jo un poquet sí. Jo un poquet, o sigui, a mi m'agradaria tirar-me com a persones en diversitat funcional, centres, residències, centres de menors, orfanats i coses així. No? I tu tens un poc clar? O... A mi també m'agrada molt el campo de diversitat funcional, com també el de salut mental, però també m'agradaria provar con centres penitenciaris, que me llama mucho la información, la atención. Sí. Incluso estar en el ayuntamiento también me gustaría. Bueno, tenéis muchos años por delante, sí, para ir adquiriendo experiencias y para ir probando un poquito antes de decidir un camino u otro. Muchísimas gracias. Por cierto, ¿recomendaríais a quien esté interesado mínimamente en esta línea de formativa que se decida y que vaya al BLS Events, que vaya a informarse, por lo menos a informarse, y luego ya dar el paso de matricularse? Yo no me pensaría dos veces y enclavaría, pero de cap. De cap. Yo se lo recomiendo a toda persona que conozca, porque es un ciclo que te abre mucho la mente, aparte es muy dinámico y muy divertido. Entonces, como está un poco conocido, pues yo los animo a todos a que hagan este ciclo en el BLS Events, obviamente. Perfecto. Y si alguien tiene alguna duda, ahora vendrán vuestros compañeros y acabarán de rematar esa decisión. Pues muchísimas gracias, Lidia, Rosa Empar, por acompañarnos, por darnos vuestro testimonio. Y nada, que el curso ya se acaba y queda un segundo, así que a seguir disfrutando porque luego ya te metes en el mercado laboral y echas un poco de menos esa etapa como estudiante, así es que aprovechar-ho al màxim. Moltes gràcies. A ti. A ti. Bueno, Quique, continuem amb nosaltres perquè seguim amb més testimonis. Què vaig a fer si estem a gust? Què vaig a fer si es volem? Quina hora és si estem? Ah.
Cronenberg. M'agrada Toni Rubio. M'agrada menjar. M'agrada xocolata. M'agrada ballar. M'agrada pintar. M'agrada el meu germà. M'agrada dibuixar. Què vaig a fer si m'agrada? Seguim parlant d'aquesta qüestió: animador, dinamitzador, professional, gestor cultural, arrimar i promoure la cultura a la gent. Podem dir que aquest eslògan és art i cultura com a ferramenta de treball per a crear consciència, canviar els conceptes erronis que tenim com a ciutadans que formem part d'una societat diversa i hi ha que respectar-se. Aquesta és la base en qualsevol tipus de convivència. I és Belesevens, CEM Xeraco, tècnic d'animació sociocultural i turística. Si encara hi ha gent que dubta de dir, no tinc clar, perquè estem parlant d'una, i vull que, Quique, tu continuïs amb nosaltres, abans de presentar als dos alumnes que ens acompanyen, que estem parlant d'uns estudis de TASOC que és a dir, que el perfil de persones que poden matricular-se són gent jove, gent amb carrera, gent amb algun grau d'FP, és a dir, gent amb algun tipus d'inquietud, que el perfil és molt variat, el que pot anar a fer TASOC. Sí, evidentment, vull dir, tenim, per suport, gent jove que ha fet un grau de mitjà, vale? Ja té 18 anys i vol fer uns estudis, seria un perfil, o gent que no sap cap a on tirar la seva vida a nivell d'estudis o vol fer un canvi laboral, que vol estudiar, per exemple, per a eixides en residència, el de persones majors, etc. Però sí que és cert que per a gent que ja té estudis, siguen de cicles formatius, per exemple, en el nostre grup n'hi ha una alumna que té el cicle d'educadora infantil. Aleshores, ella ha fet TASOC per a ampliar les ferramentes de treball, ferramentes de creativitat, sobretot. Aleshores, ella complementa molt bé la seva formació per a educació infantil i ara amplia molt més en ferramentes més de l'animació subcultural i fa un contrast molt interessant. Altres anys hem tingut gent que potser té la carrera d'Història a l'Art. Per què? Perquè TASOC li ajuda a tot allò que sap en la universitat com muntar itineraris culturals, per exemple. O si jo tinc la carrera d'educació social, per exemple, jo vinc de l'educació de carrer i en la meua, pel treball social, no, en aquells anys no existia educació social, i la meva ferramenta de treball era la música, grup de música en població desafavorida, vull dir, gent que eixi de la presó, gent adolescent de carrer, etc. Llavors, un poquet, la ferramenta de l'art pot ser una gestió cultural pura i dura, una casa de cultura, però també si jo tinc un punt de treball en diversitat funcional, tinc la carrera d'història de l'art, tinc psicologia, tinc un cicle de grau d'educació infantil o d'integració social. TASOC, diguem-ne, que d'alguna manera té una ferramenta, el de teatre l'oprimit, de música, de dansa, que wow, tots els coneixements teòrics els pots arreplegar d'una manera i fer-lo, emprar-lo d'una manera pràctica. Sí, és amb un compromís social al 100%, que és important també aquesta idea. Pau Nájera i Julia Atienza. Pau, molt bona vesprada. Buenas tardes. Julia, molt bona vesprada. Hola, bon dia. Bueno, alumnat del TASOC, del IES Belesevens, una pregunta: per què vau decidir fer TASOC i si esteu arrepentits o per a res? Pues sinceramente, a mí, yo al principio sí que dudaba, me convenció ella de hecho, y la verdad es que se lo agradezco mucho porque todo lo que he vivido aquí creo que no lo habría vivido en ningún otro ciclo y para mí ha sido una experiencia súper importante de vida. Julia, la valoración un poco de este primer año que estás a punto de finalizar. Pues la valoración es que ha sido un 10 completamente, incluso más si se puede, perquè hem fet mogolló de treballs, moltes eixides, hem après mogolló i vull dir que no, el que més hem palpat ha sigut el carrer, que això és el més necessari per aprendre i el més útil que ens ha servit i és que no m'arrepentix, però per res d'haver cursat aquest curs. I aquesta experiència de treballar en aquests recursos que estem comentant, estan ixint en tot moment, en aquestes xerrades que estem fent en el programa d'avui, aquestes ferramentes de treball, de curs, d'escriptura creativa, jocs, manualitats, pintura, teatre, música,
Clar, uno no està acostumat a treballar en aquestes ferramentes, no? En aquest perfil de ferramentes. Vos ha sorprès per a bé, per la potencialitat que té aquestes ferramentes de treball? Pues sí, la veritat que no et pots plantejar tot el que pots fer en una simple cançó, per exemple. Ah. Un víncul que crees en la música és bestial, tot el que pots fer en les ferramentes que has comentat és impressionant i, òbviament, pues, jo no tenia aquest coneixement fins que Quique ens va dir «Prengau, anem a fer tot això en persones». I va ser com «Mare de Déu!». I va ser... És brutal. Ah, Pau, supongo que habrá sido una sorpresa absoluta el descubrir, ¿no?, esas líneas de trabajo. Sí, claro, y de hecho, por ejemplo, lo bueno de este ciclo además es que al compartirlo con gente como el CEM podemos ponerlo en práctica y ver que de verdad todo eso funciona. Mm. Y de verdad es que siempre se... No sé. Yo, por ejemplo, estoy súper agradecido por haber podido oír esto porque de cara a un futuro son experiencias que... Claro, te van enriqueciendo como profesional y supongo que también el enriquecimiento personal también es importante, ¿no? Porque en este caso, en ese vínculo que heu creat en el que han creado el Vélez Events amb el CEM Xeraco, amb els usuaris del CEM Xeraco, ese enriquecimiento personal también habrá sido un descubrimiento para vosotros. ¿Vos ha cambiado el concepto, la idea que teníeu, la mirada que teníeu frente a la salud mental? Sí, claro. Sí, en plan, mogo jo, sobretot perquè, vull dir, és que no, tot el món tenim eixes punxetes d'estimes, eixes mirades que no són positives, i sí. Quan treballes amb la gent, de veritat, t'obri un món totalment diferent, una visió que no pots plantejar fins que no ho vius en les teves carns, i un vincul i un amor impressionant. I el mateix que he comentat a les vostres companyes, a Lídia i a Rosa Ampar, vosaltres sereu conscients quan començàveu els estudis de TASOC d'aquestes eixides laborals que hi havia tan variades, o també estàveu en l'ABC bàsic, que és tot el món tenim en el cap quan parlem de TASOC? Sí, la verdad es que sí, que yo al principio al entrar pensé que... O sea, a mí esto yo me lo planteé para campamentos o en algún hotel, ahora que en esta zona hay un montón... Y poco más, y de hecho es que te paras a pensarlo y tiene tantísimas salidas, sí, que de cara a un futuro, ya no es por tener una sola salida, sino por poder ir cambiando, tener la oportunidad de tocar tantos entornos diferentes que... Así es. Sí, yo también estaba igual, yo la meva visió de TASOC era, vale, hotels, campaments y poc més. Y vas fent coses y de repente veus que tens mogolló d'eixides y... També el que és un poc bloquejat perquè no saps cap a on tirar, però sempre te tira algo més que altres coses. I què és el que vos tira més a vosaltres? Teniu clar ja o a punt de finalitzar el primer curs és massa pront per a dir, mira, Daniel, no facis triar perquè encara no ho tinc clar. O sí? Bueno, a mi el que més me tira són els xiquets i els campaments i tot això, però no vaig a dir-te que a lo millor d'ací un futur no estic en una residència d'una diversitat funcional o en una presó mateixa. Vull dir, no sé, estic oberta a qualsevol proposta. Sí, sí, sí. Yo la verdad es que creo que sí que dudo bastante más, aunque creo que me gustaría trabajar con la gente que tiene pocos recursos, pero sí que es verdad que ya el año que viene que empezamos con las prácticas y todo esto, veré más todas las posibilidades que tengo e intentaré encaminarme hacia algún lado, porque por ahora no me cierro nada. Hay tiempo para... No n'hi ha que tindre pressa aquí, que més en esa amplia varietat, no n'hi ha que tindre pressa, no n'hi ha que agobiar-se en dir, necessites saber cap a on tinc que anar, de moment és disfrutar-ho, formar-se, empapar-se de tot, i arribarà el temps de decidir, no? Sí, totalment. A més, és que el procés educatiu, també una cosa que hem vist en el curs, que l'educació moltes vegades s'entén com educació formal, no? I una cosa que hem après també a les classes és que no, l'educació és un procés de vida. I que fins el dia que tanquem els ullets en un futur, esperem que sigui així molts anys, jo crec que una manera de passar per la vida molt bonica i molt interessant és mai perdre aquest punt de no, estem sempre... en un procés educatiu, en un procés d'obrir noves finestres al coneixement, com ben dia el company davant del CEM Xeraco, hi ha molta ignorància, pues,
el millor remei contra la ignorància és mai deixar-nos d'educar-nos i estar en processos educatius que es plantegin interrogants, perquè també és molt interessant. L'educació que nosaltres plantegem no és una educació dogmàtica, que n'hi ha afirmacions o receptes, senzillament és una educació de processos i de plantejar-nos moltes interrogants. I esperem, com diu ella, no n'hi ha pressa per a res. Una cosa que hem de plantejar és que hem de reivindicar els usos del nostre temps i la nostra vida. Temps al temps. I el que acabes de dir, fins que arribi aquest moment llarg de tancar els ulls, el que hem de fer és anar obrint-los cada vegada més, no? I amb TASOC és una bona, un bon camí, no?, per anar a obrir els ulls i en aquest vincle que heu establert en el CEM Xeraco, que anem a recordar, Gerard Vicles, quan has dit que va néixer la primera edició? Va ser el 2016 va néixer. Continua en marxa aquesta tercera edició. Correcte. I mira que dona de sí i continuarà donant molt més de sí, generant vincles. Sí, nosaltres una coseta que també plantegem és projectes, quan ho plantegem a l'alumnat és voleu treballar en projectes i si diuen que sí, endavant. Com sabem que la gent del CEM diu que sí, sense condicions, aleshores n'hi hauran generant vincles 3, 4 i els que el temps els diga, evidentment. Perquè hi ha molts tallers, moltes línies encara que heu fet i que resten encara per fer. Sí, i que cada any és diferent. Una de les coses molt interessants és que quan plantegem projectes, nosaltres no plantegem projectes protocolitzats. És a dir, fa uns anys n'hi havia, per exemple, fotografia i curtmetratges amb molt de pes perquè teníem molta gent que controlava aquest camp. Enguany tenim més el tema la música, la pintura, vull dir, cada any se va reconfigurant un poquet, la sinergia és la mateixa, al final la salut mental, una cosa molt interessant és que sempre hi ha hagut una mirada, per exemple, en aquest cas parla salut mental per el projecte que tenim generant vincles. N'hi ha hagut una mirada molt farmacològica, te dona una pastilla i això te va curar. Sí. Ara hi ha una altra mirada a la salut mental, la pastilla està, però el més important és generar espais de contacte, perquè quan generem espais de contacte, com deia José Vicente, vale, el que em sent és estimat, i això és medicina, i això et dona sentit de vida. Així és. Aleshores, el nostre procés educatiu és un procés de camí, d'apertura, i bueno, i millor que ho han expressat l'alumnat. Sí, ho ha deixat molt, molt clar. Si algú tenia algun dubte, jo crec que ara està més que solventat. Doncs bé, s'esgota el temps. Vos agraïm esta visita sí, al magazín per a compartir amb nosaltres ese potencial que té, no?, els estudis de TASOC, Tècnic d'Animació Sociocultural i Turística en el IES Vélez Events del Grau de Gandia, perquè veiem que, com aquell que diu, això no fem més que començar, hi ha molt encara per davant i sobretot en aquesta generant vincles amb el CEM Xeraco. Animaríeu a la gent a seguir els estudis de TASOC? Sí, la veritat. Seguríssim. Sobretot perquè t'obre una mirada que no sabies ni que existia i és un camí impressionant. Perfecte, doncs posem ja el punt final. Recordem, Quique, que ja estan obertes el període d'inscripció o matriculació? Inscripció. Podem visitar el web del centre de l'IES Vélez Events del Grau de Gandia del 19 al 29 de maig, inscripcions per al cicle d'animació sociocultural i turística. I si algú té algun dubte, que vagi a l'IES Vélez Events del Grau de Gandia, que el tenim així molt prop, i que, escolta, que jo vull informació d'esta línia formativa de TASOC i allí els atendran perfectament. Pues moltíssimes gràcies, Pau, Julià, Quique, un plaer. Gràcies a ti. Que acabe bé el curs present i el pròxim a continuar disfrutant-lo i aprenent. Gràcies, Quique. Un plaer. Ens tornem a veure per a parlar de generar vincles i d'anar creant, anar menjant consciències i anar millorant este món a través dels valors. Molt bé, moltes gràcies a vosaltres per donar-nos l'oportunitat. Un plaer. Posem nosaltres ja el punt i final. Hem escoltat diverses veus que volíem aprofitar per a difondre, no?, este treball, aquestes línies formatives en l'Institut Vélez Events del Grau de Gandia, que es du a parlar de valors, d'art, de cultura, com a ferramenta de treball per a anar creant, donar passes, una passa més, per a una societat més igualitària, més respectuosa entre les persones. Gràcies per estar ahí i si tenen ganes de més, ja saben on trobar-nos, així, en el magazín de Telesafor.